Bona nit. La decisió de l'Ajuntament de Vic d'exigir el visat als immigrants per empadronar-se és legal. Així ho diu el document que el consistori va encarregar a un bufet d'advocats i que ha rebut avui. Ara l'alcalde ha passat la pilota al terrat del Ministeri de l'Interior. L'insta a aclarir què han de fer. L'encàrrec el va fer l'equip de govern en l'últim ple i 5 dies després ha arribat el pronunciament jurídic del bufet Roca Junyent. No és un dictamen, com s'esperava, sinó que el bufet ha redactat una instància perquè l'alcalde l'adreci al Ministeri de l'Interior. En aquesta instància, que ja ha sigut cursada a Madrid, l'equip d'advocats diu textualment que la iniciativa de demanar el visat als nous empadronats és ajustat a la més estricta i fidel interpretació de les normes legals aplicables, com ara la llei d'estrangeria. El text reconeix que hi ha altres veus discrepants i entén que no correspon a aquest Ajuntament de Vic la interpretació sobre quins passaports poden ser considerats vàlids. I és per això que acaba derivant al Ministeri de l'Interior la decisió última de si és vàlid i suficient un passaport que no compti amb el visat. El document, d'una banda, satisfà les pretensions de legalitat de l'equip de govern de Vic, però d'altra banda atura la seva aplicació, perquè el consistori diu que no ho posarà en marxa fins que tingui la resposta oficial del Ministeri. I la postura del govern central ja és força coneguda, totalment contrària a la iniciativa, tot i que ha encarregat un dictamen a l'advocacia de l'Estat. El PSC de Vic, que forma part de l'equip de govern, manté el seu suport a la nova normativa d'empadronament, sempre que el Ministeri de l'Interior no ho prohibeixi. Aquest matí, la direcció del partit havia demanat als regidors socialistes que s'hi oposessin. De moment, doncs, la mesura continua lluny d'aplicar-se. Estan intentant confondre l'opinió pública o mentint directament. I és per això que, com hem dit des del primer moment, però els hi faig potser avui més enfàticament, nosaltres hem instruït els nostres regidors de Vic perquè aquesta normativa no sigui aprovada, per tal com entenem que no s'ajusta a la legalitat, hem demanat a ser possible que ni tan sols arribi al ple. Des de moltes instàncies s'ha adoptat, diguem-ne, de la seva validesa jurídica. Davant d'això, com no pot ser d'altra manera, sotmetem a qui creiem que s'ha de pronunciar al respecte del Ministeri de l'Interior, que es pronunciï en relació a aquesta qüestió, i, òbviament, si això no és jurídicament adequat, si això és il·legal, lògicament, com a socialistes no defensarem mai una norma que sigui il·legal. Els dos principals responsables